Ramon Folch, doctor en Biologia i socioecòleg. Director d'ERF, Gestió i Comunicació Ambiental SL. Situació de les infraestructures elèctriques a Catalunya. Des del punt de vista de la generació elèctrica, tenim un sistema correctament servit, potser amb un excés de producció confiada a la generació nuclear, però en tot cas el mercat està abastat de forma suficient. Fins i tot en algun moment produïm més energia que no necessitem. Per contra, les infraestructures de distribució i encara més les de transport necessiten una millora sensible. En transport tenim llacunes importants, hi ha superfícies grans del territori que ni tan sols reben energia a una tensió de 400 quilovolts, que és la forma com es transporta l'energia normalment a Europa, i la distribució ha estat molt desatesa durant massa temps i ara moltes línies volen una millora sensible. En conjunt estem bé de generació, crec que el mix hauria de ser un altre, però, i no estem tan bé de transport i distribució. I a les comarques gironines? Les comarques gironines són les que pateixen el dèficit més gran en termes de transport i distribució. Els últims incidents subsegüents a nevades i altres maltempsades meteorològiques ens ho han posat prou de relleu. El transport es fa a 200 quilovolts al fragment Vic-Bescanó, o Sentmenat-Bescanó, i després ja no hi ha grans sistemes de transport, de manera que s'ha de confiar el que normalment haurien de ser les xarxes de distribució, que funcionen a 110 i a 132 quilovolts, per fer aquesta funció doble de transportar tot distribuint o distribuït tot transportant. Ve a ser com si confiéssim el transport de mercaderies a llarga distància a les mateixes furgonetes de repartiment que després utilitzem per la distribució a les ciutats. Es pot fer, però amb uns rendiments i uns riscos excessivament elevats. Girona necessita una millora en profunditat del seu sistema de distribució i també del seu sistema de transport elèctric. Integració de les infraestructures en el seu entorn. Totes les infraestructures s'inscriuen d'una manera o altra en el territori, per definició. Les infraestructures anomenades lineals, que són aquelles que s'estenen al llarg d'una trajectòria llarga, són les que tenen, es comprèn, una afectació més gran sobre l'ambient. En aquest sentit, les línies elèctriques, com les carreteres, com els ferrocarrils, han de ser, avui dia, curosament projectats per minimitzar aquests efectes. Això, en territoris escassament urbanitzats, té una importància relativa, però en zones fortament antropitzades, que és el cas de Catalunya, on és impossible trobar 1 quilòmetre quadrat sense que hi hagi alguna implantació humana o altra, o bé, sense que siguin restes qualificades com a dignes de ser protegides, justament perquè són escasses, fa que sigui molt difícil inscriure infraestructures lineals, i també, certament, les puntuals, sense entrar en col·lisió amb els interessos ambientals. Siguin interessos lligats a la qualitat de vida de les persones, a la seva seguretat, a la salubritat, siguin lligats al respecte als valors patrimonials, paisatgístics, etc. Però, com que això és així, penso que una batalla perduda que no val la pena de seguir insistint a lliurar és la de creure que podrem fer les coses sense tenir les infraestructures. Jo penso que hem d'admetre que les infraestructures afecten, que la densitat d'ocupació del nostre territori provoca una col·lisió i concentrar els nostres esforços a minimitzar els efectes d'aquesta col·lisió.